Hola a tothom. Avui només volia fer un mini espai en el que volia comentar la importància de no rodejar-se de persones que no creuen en nosaltres, que ens passa amb quasi tothom i sobretot si teniu somnis grans, si teniu somnis diferents, una mica fora del comú, doncs encara és més difícil, no? Em passa a mi, ho veig amb clients, per exemple, gent que vol viure de viatjar, no? Hi ha objectius que no són tan típics i és molt fàcil trobar-se amb persones que no creuen en nosaltres, amb persones que els expliques el que vols fer i et fan el comentari de ostres, i vols dir? I si et quedes sense diners? I si al final no te n'en surts? Clar, tot el temps que hauràs invertit i bueno, tots són com peros, no? En el fons no són més que les seves pors que les traslladen amb tu o fins i tot, per què no, enveges o poden ser moltes coses, no? Ja és prou difícil intentar dedicar-te al que un vol, intentar complir els teus somnis, els teus objectius. Tots ens trobem en un camí de creixement personal molt gran quan intentes nedar contra corrent. Veus coses teves que has de canviar, que has d'aprendre, que has de modificar, que has d'obrir-te mentalment i cadascú té el seu camí i els seus obstacles i les coses en les que ens trobem com perquè a sobre doncs, tinguis un voltant, uns amics, uns familiars o el que sigui, no? Que no creuen en tu i que encara és com que t'estan posant una miqueta la pedra a la roda, no? Si no pots evitar-ho, doncs el que faig jo o el que us aconsello, cadascú que faci el que vulgui, a vegades és no explicar-ho molt, no? Tampoc que tothom sàpiga exactament què és el que vols fer ni quins són els teus objectius a la vida. I sempre tens la sort, no?, de si tens alguna persona que sí que cregui en tu de veritat. Hi ha gent que és increïble, encara quan li expliques és com que bé, no? O encara podries tirar més amunt, encara sembla que et diuen que siguis més somiadora, no? I que ho veuen perfecte i que et donen suport. Doncs si pots rodejar-te de gent així, i si no només pots rodejar-te de gent així, doncs compartir només amb ells realment les teves inquietuds i les persones que cada vegada que els expliques el que fas o el que vols fer és com tots l'atenció i això és complicat perquè ja és difícil un mateix com perquè a sobre te'n tinguis que endur les històries de les pors o dels altres, no? I, bueno, és un lastre. Res, només us volia comentar això perquè m'hi trobo, perquè veig gent que s'hi troba i al final no podem fer que tothom confiï en nosaltres, no podem fer que tothom cregui en nosaltres. Ja ens costa prou a nosaltres mateixos en molts moments creure en nosaltres, doncs no comparteixis amb aquelles persones que l'únic que t'aportaran són la cara, el gesto o el comentari que després no et farà cap bé. Bueno, que vagi molt bé, bon estiu i fins la pròxima. Adeu.